Benvinguts al Fem que passi, una setmana més, i comencem amb aquest vídeo perquè avui volem posar en valor a tots vosaltres la figura de la llevadora, tant als nois com a les noies que ens esteu veient un dimarts més. I abans de tractar aquest tema, òbviament, aquest divendres hi ha un fet noticiable. Tot el territori TAC12 hem de donar suport a una persona i, excepcionalment, canviar de canal per uns moments. Per què? Aquesta és la resposta. Hola, bones. Soc l'Òscar Bolés i us he de dir una cosa, que estic al Factor X i que he arribat a la final. I estic molt content. Així que animo a tota l'audiència de TAC12 que, excepcionalment aquest divendres, miri Telecinco a partir de les 10. I el que us demano és el vot, perquè tinc por que em facin fora el primer i m'agradaria cantar una cançó més la setmana que ve. Així que a tota la gent del Camp de Tarragona, de Torredembarra, d'Altafulla, de Valls, de Tarragona, clar, la meva ciutat, de Salou, de Vilaseca, de Constantí, de l'Espluga, de Francolí, de Montblanc, de tot el Camp de Tarragona, de l'audiència de TAC12, us animo a que em voteu. Com es vota? Molt fàcil. I a més és gratis. I es pot votar 5 vegades. Us demano que si teniu una estoneta i això, em feu un cop de mà. Us baixeu una app al mòbil o a la tablet i que es diu Factor X Espanya i allí surt més de Mediaset i us la baixeu. I aleshores, a partir de les 10, quan comença el programa, em podeu votar. I ja està. A veure si entre totes i tots, pues, m'ajudeu com a representant del Camp de Tarragona. Moltes gràcies a l'audiència de TAC12. Salut! Que tingueu molt bona sort. I res, ens veiem ja quan torni. A veure si almenys és una setmana més tard de divendres aquest, gràcies a la vostra ajuda. Salut! Benvinguts al Fem que passi. Molta sort, Òscar Bolés. Nosaltres toquem fusta i estarem presents des de Tarragona. Tu ja ens has enviat aquest vídeo de Madrid perquè tinguis molta sort i puguis optar fins a la final d'aquest gran programa de gran format d'entreteniment. I avui parlarem amb l'Alba. Alba, benvinguda al Fem que passi. Què tal? Molt bé. Bona tarda, Jordi. Hem posat unes imatges. Què te transmeten a tu aquestes imatges? Doncs aquestes imatges són part de la meva vida. Com a llevadora, entre d'altres coses, em dedico a acompanyar parts a casa i, bueno, transmeten, ja ho heu vist, una emoció, uns sentiments. Donar vida és una feina excepcional. Sobretot, els de casa, atenció, ara els homes no desconnecteu i canvieu de canal perquè direu, això no va amb mi. Mentira, mentira, perquè abans, quan estàvem maquillant, l'Alba me deia, els homes, home, però si també els interessa molt, per què els interessa molt el tema del món de la maternitat? Doncs, bueno, fa uns anys la llevadora era una figura que es dedicava exclusivament a l'atenció de les dones en les seves diverses etapes de la vida reproductiva i actualment tenim moltes més competències. Una d'elles és l'atenció a la paternitat i, de fet, el mes passat estic molt orgullosa de poder dir que des del lloc on treballo, la CIR, doncs vam iniciar un grup de pares, un grup de pares de preparació al naixement, el que tradicionalment era l'educació maternal, doncs per les dones que estaven esperant un fill, doncs ara es fa un grup exclusivament per homes. Molt bé. I, bueno, també els atenem en d'altres casos com pot ser una malaltia de transmissió sexual. I ara aquests pares han rebut una formació a través vostra, ara estan sent pares, no? I què hi ha previst a continuació? Doncs de cara a l'estiu hi ha previst un grup de postpart. El grup de postpart on les mares els hi ensenyem, treballem amb elles temes de criança, treballem el massatge infantil, d'alletament, i ara aquest grup també s'iniciarà, doncs, per pares. Aquest grup de pares justament que han treballat la preparació al naixement, doncs, amb una llevadora i amb un educador social de l'Ajuntament, doncs, perquè hi havia aquestes dues figures, doncs ara, després, de cara a l'estiu, tornaran amb els seus nadons, pares únicament, no? Que aquesta és la novetat, i treballaran, doncs, temes de criança també, i així els involucrem una miqueta més en la paternitat. O sigui que no canvieu de canal i sector masculí, quedeu-vos encara veient el Fem que passi d'aquesta setmana. Més, molta gent encara possiblement no acabi de diferenciar de... I quina diferència hi ha? Les tasques, la carrera de serveis que ofereix una llevadora amb un ginecòleg. A grans trets.
Doncs a grans trets som companys de feina, ens dediquem a les dones, bàsicament, i ens dediquem a la seva vida reproductiva. També tenim altres camps de competències que ja parlarem més endavant, o podem parlar-ne si vols. Però entre un ginecòleg i una llevadora, la principal diferència és que el ginecòleg és un metge. Per tant, és especialista en patologia, és a dir, en malalties concretes, no?, o en el desenvolupament potencial d'aquestes patologies en aquests òrgans femenins de la dona, no? La llevadora, en canvi, és la responsable de l'acompanyament en la fisiologia de la dona, val? És a dir, una dona embarassada, una dona menopàusica, una dona que ve a fer-se el cribatge de càncer de coll d'úter, el que la gent coneix com la citologia, doncs són dones sanes i atenem aquestes dones sanes en aquestes diferents etapes de la seva vida reproductiva. Clar, la cara de serveis que ofereix el món de les llevadores és molt ampli, moltes prestacions, sol, pèl, vull dir, moltíssimes. Avui ens volem centrar en una mica amb les imatges que hem començat el programa d'avui, amb l'opció que, que ja possiblement molta gent de casa coneixeu, d'algú que ha tingut que ha sigut mare al seu domicili. És molt freqüent, cada vegada està més a l'alça, que la gent doni llum a casa seva, Alba? Doncs és una demanda de les dones, no és molt freqüent. Diguem que més de 400, el vídeo deia que més de 400, i jo, per exemple, al meu cas tinc alguna coneguda, ja no es fa, li van tan bé, m'està dient pel pinganillo el realitzador també. Doncs no és una opció majoritària, ni molt menys, però sí que hi ha un pool de dones que reclama aquest dret, no? Tenint en compte que aquest servei no l'està oferint el CatSalut, és un servei que l'usuària o la família ha de prendre, vull dir, pagar-s'ho de la seva butxaca, no? I quins requisits, què s'ha de... Vull dir, si en el meu cas volguéssim donar llum a casa, quins requisits hem de complir? Doncs mira, heu de contractar una llevadora que ofereixi aquests serveis. Aquí a Tarragona som un col·lectiu de llevadores, de fet som 6 que treballem juntes en tota la província, n'hi ha una de Terres de l'Ebre, la resta som de per aquí, Tarragona, Reus, Cambrils, i ha de ser un embaràs de baix risc, és a dir, exempt de patologia associada en aquesta mare, has de tenir un hospital 30 minuts a prop i has de tenir un convenciment de voler aquest tipus de part al teu domicili. Només això. I a 30 minuts, no? A 30 minuts. Sí, això és el que ens marca l'OMS. És a dir, l'OMS, que és una mica la que dona la directriu de que una dona podria decidir el lloc on parir. També ho recomana alguna altra guia, com la guia NICE, que és una guia d'excel·lència clínica. Doncs l'únic que diu és això, que sigui de baix risc i que estiguis a entre 20 i 30 minuts màxim de distància de l'hospital. Molt bé. Quin és l'últim part que vas atendre? Doncs l'últim part que vaig atendre va ser el 12 de maig, un dimarts a les 4 del matí em van trucar una parella que ja els havíem acompanyat durant tot l'embràs. Realment s'estableix una relació de confiança amb la família molt especial, perquè entres dintre casa seva, era una família que esperaven el seu segon fill. I res, em van trucar a les 4, vivien a uns 15 minuts de casa meva, vaig arribar jo, sempre assistim dos llevadores i la segona llevadora va arribar just en el moment de l'expulsiu, perquè generalment els parts a casa funcionen bé. I abans d'aquesta trucada vosaltres ja havíeu anat prèviament un temps abans per visualitzar el domicili, no? Sí. I per fer inventari de tots els materials necessaris, no? I quanta estona podeu estar allí tots? En un mateix espai. Doncs és molt variable. Els temps de parts i a casa més són molt variables. No? El part a casa no és un part medicalitzat, és a dir, no tenim cap pressa, no s'utilitza oxitocina sintètica, no es col·loca una via, en principi. Són parts... De fet, la nostra feina, encara que quedi una mica així, és acompanyar la mare en el procés de dilatació i en el procés de part. Nosaltres ens limitem a aquesta figura de suport en aquest moment. Però realment la llevadora de part a casa el que fa és acompanyar el naixement sense cap més intervenció, sinó el respecte a la fisiologia. Per tant, és molt variable el temps, no? Una dona que és el primer fill, que n'hi ha que ho demanden, doncs poden ser parts de 8, 12, alguna vegada doncs més. En aquest cas surt el nadó i què passa a continuació? Vull dir, vosaltres quan torneu al domicili? La mare ha d'anar a l'hospital encara així que no hagi... Explica'm.
Doncs quan surt el nadó, moltes vegades és la pròpia mare el que l'agafa i se'l col·loca damunt seu, no? Fem el pell en pell, que també es fa a la majoria d'hospitals ja des de que es va fer l'atenció al part normal del departament, doncs és una cosa que sempre es fa, posar el nadó pell en pell, i ens esperem entre 3 i 5 hores després en el seu domicili. Això es fa per valorar que el deslliurament de la placenta va correctament i que no hi ha un risc d'hemorràgia postpart. Valorem doncs les constants vitals de la mare, del nadó, els deixem tranquil·lament. Doncs en aquest cas em sembla que eren les 11 del matí, ens vam quedar una estoneta més, i tornem entre les 12 i 24 hores sempre a fer un suport. Tornem a les 12 i 24 hores, els hi fem també totes les visites d'atenció al postpart. Perfecte, i després en aquest cas el nadó i la mare al cap d'uns dies han d'apropar-se a l'àrea bàsica, no? M'imagino. Correcte. Per visitar-se amb vosaltres un altre cop. Amb llevadors també, perquè una de les preguntes que dic, ostres, el llevador existeix? Me diu, sí, no? M'has dit que més d'un n'hi ha, no? Pel territori. I tant. Sempre és una professió que trau a les dones, però també hi ha homes. La meva promoció érem 80 llevadores que vam sortir l'any 2013 de Catalunya, i hi havia dos homes. I actualment aquí a Tarragona doncs tenim un home a Joan 23, tenim un home a l'Hospital Sant Joan de Reus, i són homes que tenen parts al territori. Per la gent de casa, a nivell de formació, per ser llevador o llevadora, heu tingut d'estudiar infermeria i després una especialització, no? Correcte. Fem els 4 anys que dura actualment una carrera d'infermeria, i després és un sistema com els MIRs, no?, que fan un tipus d'especialitat. Doncs en el nostre cas és una especialitat d'infermeria, dura 2 anys i s'hi accedeix mitjançant unes oposicions bastant dures, per cert. Molt bé. Ara fem un break i un cop més, un dimarts més, us recomanem que anéssiu als teatres de Tarragona. Aquest proper dijous hi ha un gran espectacle, Moby Dick, a les 9 de la nit, amb un actor que crec que no fa falta presentació, i tan sols podeu aconseguir l'entrada de forma molt fàcil entrant a la web de TAC12 o de participo.cat, d'acord? Encara hi ha entrades disponibles, si no voleu fer opció participar i qui sap si us toqui, també hi ha l'opció que la poguéssiu adquirir ja comprant la seva entrada, o bé provar sort, d'acord? I també dir que ens han informat fa molt poca estona que també estem sortejant entrades amb motiu del Festival Internacional de Teatre Clàssic de Mèrida a Tarragona. S'han programat dues obres de teatre, Edipto el rei i Calígula, d'acord? Tant el dia 9 i 10 tindran lloc, i també estem sortejant entrades, d'acord? Així doncs, més motius per entrar a l'obra de TAC12, i a part d'informar-vos del que passa al territori, també d'obtindre entrades i disfrutar de la cultura que es programa al nostre territori. Què més, Alba? Explica'm, l'Alba avui hauria d'estar... és castellera, no?, de la jove, hauries d'estar a l'assaig, no ho estàs perquè és en rigorós directe aquest programa, d'acord? I explica'm una mica la teua vessant, vull dir, amb la teua formació, què has fet en el món del món casteller? Explica'm una mica, que a mi em té una mica. Doncs bueno, jo soc referent de sol pelvià. El sol pelvià són els músculs que trobem a la part inferior de l'abdomen. I va ser un estudi peculiar, no? Sí, i bueno, hi ha un... La bibliografia científica ens diu que les dones que fan esport d'impacte o que fan esport amb aixecament de pesos, doncs tenen més probabilitat de tenir incontinència urinària i o disfuncions d'aquest sol pelvià. Llavors el que vaig fer va ser agafar un grup de castelleres de la colla Jove de Tarragona i Minyons de Terrassa, que són les colles que tradicionalment des del seu inici han incorporat dones doncs en posicions del tronc i posicions de la pinya exigents, i els hi vaig passar una enquesta d'incontinència urinària a part d'una sèrie de dades sociodemogràfiques. Una mica era per veure la prevalència d'incontinència urinària en les dones castelleres, i va sortir una miqueta més elevada que en la població general en la mateixa edat de Catalunya, no?, comparant amb l'estudi de l'enquesta de salut de Catalunya. Què et va decidir ser llevadora? Estudiar tot aquest món. Quina experiència vas tindre? Bueno, doncs a mi sempre m'ha agradat molt la cooperació internacional. Amb 18 anys vaig anar amb un projecte de cooperació a Guatemala, vaig decidir doncs passar l'estiu allà amb una cooperativa de desmobilitzats. Eren gent que venien de la selva, de la guerra que havien tingut recentment en aquell país. I estant allà donant classes de música a l'escola, que ja havia començat la carrera d'infermeria, doncs em vaig trobar que vaig assistir a un part.
era un part d'una dona que era el quart fill, o sigui, realment la meva presència es va limitar a l'acompanyament d'aquesta dona en el seu part, però va ser un part per mi molt especial. De fet, em van fer padrina d'aquesta nena, li van posar el meu nom, es diu Alvita, que li diuen allà a Guatemala, d'això fa 12 anys ja, 12 o 13 ja té, 13 anys, sí, sí, farà a l'agost, sí, 13 o 14 ja, diria. I bueno, va ser un part atès amb unes condicions molt diferents de les que estem acostumats. Hi havia la seva mare, que era una dona que havia acompanyat molts parts, em va donar aquesta seguretat i em vaig limitar, doncs, això, no? a acompanyar aquesta dona i a rebre aquest naixement tan especial, sense llum, amb una llanterna, amb unes condicions, doncs, molt diferents, no? de les que estem acostumats aquí. Per mi això em va canviar la vida. Això és el que tenia clar, que volia dedicar-me al camp de l'infermeria, del cuidatge, no? M'agradava molt la salut femenina, la salut reproductiva, però bueno, vaig pensar que a vegades la vida et posa en situacions, no? I allà a Guatemala, tenint aquell parc que va ser molt emocionant, crec que va ser el que em va fer realment prendre la decisió i lluitar les oposicions per poder arribar a ser llevadora. Molt bé. Més, com ja sabeu, anem compaginant temes i nosaltres des d'aquí ja sabeu que fem seguiment als Jocs del Mediterrani. Res, crec que aquí dalt posa ja 15 dies, 14 dies, ja estem... ja, estàs preparat tu pels Jocs ja, Alba? Sí. Sí? 17 dies, 17 dies. Doncs justament està passant això, properament hi haurà els Jocs, s'estan posant tàrrecos per tota Tarragona, per tot el territori, i justament també hi ha una agenda cultural. I justament el passat dissabte va començar un nou cicle al seminari promogut pel Ministeri de Cultura, que tindrà lloc fins divendres, d'acord? I justament vam parlar amb l'organitzador i ens ha fet dentetes i ens ha explicat el per què ens hem d'aprovar al seminari cada dia. Endavant el reportatge. Bueno, pues hoy tenemos digamos una apertura, ¿no? Un arranque de este ciclo de cine y pensamiento que pensábamos verlo como convertirlo en un evento, ¿no? Un evento pues bueno, para toda la ciudad, un evento donde pues haya cine, haya también guiños al deporte, ¿no? Que es lo que justifica, ¿no? la presencia de aquí de este programa cultural y también haya música, ¿no? Músicas del Mediterráneo. La idea era sobre todo analizar el Mediterráneo en clave contemporánea, ¿no? Es decir, y bueno, estamos en un contexto de juegos que es donde se promueve el diálogo, la paz, la convivencia y la armonía, ¿no? Pero bueno, la realidad, digamos, más cruda es que en el Mediterráneo están pasando muchas cosas, ¿no? Que vemos los medios de comunicación. Hay conflictos, hay tensiones, hay primaveras árabes, hay desplazamientos de personas, hay migraciones, hay refugiados, ¿no? Entonces nos parecía fundamental mostrar esta realidad. Y nos parece que las películas bueno, contribuyen a complejizar estos problemas, ¿no? A verlos de otra manera. Y ese arranque a través del cine nos parecía fundamental. Si miramos a casa, yo creo que Lo que dirán, que es una película que ha hecho los chicos del documental de creación de la Universidad Autónoma de Barcelona, me parece una película estupenda, muy fresca, donde bueno, pues a través de dos chicas musulmanas pues bueno, nos podemos reconocer, ¿no? y cambiar nuestra percepción de determinadas realidades, nuestros prejuicios. También hay una peli también muy interesante, que es El Olvidar Rojas, también, que es una peli sobre la memoria postcolonial, que en cierta manera pues bueno, justifica o explica determinados conflictos que vivimos hoy en día. Hay invitados también muy especiales, bueno, por no centrarnos solamente en los españoles, ¿no? Y bueno, pensar también que hemos tenido una persona como Yumana Haddad, que es una activista del pro derechos humanos y pro feminismo, una de las mujeres más influyentes del mundo árabe, que viene del Líbano. Y también tenemos un cineasta como el israelí Avi Moghravi, ¿no? que es también una especie de creador atípico en su país, ¿no? que es un, bueno, pues un artista que a través de sus películas pues trata de abrir esos caminos de diálogo, ¿no? Es una especie de corolario, ¿no? Es decir, ¿cómo podemos convivir, cómo podemos dialogar, cómo podemos entendernos? Y sobre todo, ¿cómo podemos entendernos también a través de la cultura? ¿No? Porque al final es un programa cultural y aunque hay invitados de otras disciplinas, porque siempre nos gusta mucho hacer aproximaciones multidisciplinares para problematizar bien los problemas, para complejizarlos, al final nos parecía que el arte debe ser, ¿no? La creación debe ser el hilo conductor de un programa como este. ¿No? Alba, si hi ha gent a casa que està dient vull saber més de tot això, on és l'ASIR? Què vol dir ASIR, aquest acrònim? L'ASIR és l'assistència sexual i reproductiva, la salut sexual i reproductiva. Aquí és el CAP, és l'atenció primària, on ens trobem les llevadores i els ginecòlegs. Molt bé.
Però el vostre centre de CIR està aquí al Jaume I, ho dic bé? Correcte. Al costat de, molt a prop de TAC 12, de les oficines? Correcte, ubicat al carrer Jaume I, amb cantonada amb el carrer Eivissa. Molt bé. Per contactar amb vosaltres s'han d'apropar per telèfon, per demanar... Perquè, clar, esteu fent un fotiment d'activitat variada, variada. Des d'apropar-se als instituts, no?, perquè els adolescents coneguin més el tema de la sexualitat, no?, com per el tema de tot tipus. Correcte, les llevadores tenim un munt de competències i concretament doncs, pots venir amb cita programada, trucant, o pots venir amb visita urgent. Per exemple, amb els joves fem una cosa que es diu tarda jove, les visites són espontànies, són confidencials i normalment, bueno, aquí a Tarragona és els dimecres a partir de les 5:30, hi ha una llevadora especialitzada en joves i que tracta temes d'anticoncepció, protecció a les malalties de transmissió sexual, diversos temes de sexualitat, doncs, com pot ser el sexe sentit, el sexe expressat, no? Les diferents variants que tenim actualment amb això, transsexualitat... Tants temes que crec que ja han pactat que aquest estiu, el programa d'estiu 12, el David Gallego no ho sap i la Laura Vives tampoc, però ja s'ho trobaran. Crec que tractarem, acabem ara de preparar, de que no descartem que hi hagi una mica una secció setmanal tractant aquests temes, perquè crec que poden ser molt interessants per als espectadors de casa i també per nosaltres. Alba, mil gràcies per vindre, d'acord? Un plaer. Moltes gràcies a tu, Jordi. Fins una altra. I ens acomiadem. Saps què és el Festiuet? Festival de Música, a Valls, 10 i 11 d'agost. Doncs mira, no ho sabia. Veus? Però... Ja no surts de festa, ja no surts de festa. Sí, ets mare i ja no surts de festa. Sí, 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 amb el nen a la motxilla. Doncs el proper 10 i 11 d'agost tindrà lloc el Festiuet, d'acord? I com bé sabeu, la cançó de l'estiu guanyadora de TAC 12 podrà actuar. I avui ens acomiadem, l'altre dia ens vam acomiadar amb el DJ Plan B i avui ens acomiadem amb el DJ Monca. Res, ens veiem la setmana vinent i que vagi bé. Moltes gràcies. Alba. Fins ara. Adéu.